Els sindicats de mestres de la Junta de Personal Docent s'han concentrat davant de la seu dels Serveis Territorials d'Educació a Tarragona per exposar les mesures que consideren imprescindibles per a l'inici del curs. Les demandes que fan a la Generalitat i al Departament d'Educació tenen quatre punts bàsics. En primer lloc, volen que es garanteixi la presencialitat de tot l'alumnat. També exigeixen una reducció de les ràtios de manera que hi hagi un màxim de 10 alumnes a infantil i 15 a primària i secundària. Finalment, demanen que s'incrementi el personal docent i que s'adoptin totes les mesures de prevenció i protecció sanitària del professorat, els estudiants i les famílies. Els sindicats convocants no descarten la possibilitat de fer vaga si la situació no canvia. Nosaltres creiem que gràcies a la voluntarietat dels professionals de la docència, que per això s'estimen la nostra professió, com serà estimant, i volem vetllar per l'alumnat, per les famílies, pels mateixos docents, els nostres, com s'ha fet un esforç ingent de forma voluntària, sense la inversió adequada, i s'intentaran posar les mesures màximes que tinguin els centres a la seva disposició, però que no són les suficients.